Fa unes setmanes, l'Ajuntament de Gelida va tirar endavant dos dels darrers tràmits per la construcció de l'Agroparc Penedès prevista a finals d'any, alhora que la plataforma Stop Agroparc va demanar la impugnació d'aquests documents per diverses irregularitats. El passat dimarts 23 de juliol, el ple municipal de Gelida aprovava de forma inicial el projecte urbanístic del recinte i el conveni urbanístic entre l'Ajuntament i l'empresa Ametller Origen. Es tractava de dos tràmits pendents per la construcció de l'Agroparc Penedès que permeten avançar l'inici de les obres del futur complex agroalimentari a finals d'any. En aquest punt del projecte hem volgut parlar amb els diversos actors favorables i contraris a l'Agroparc. Per part d'Ametller Origen i l'Ajuntament de Gelida no hem rebut cap resposta. Tot i això, sí hem pogut conèixer l'opinió de la plataforma Stop Agroparc, la qual agrupa diverses entitats com Bosc Verd, Unió de Pagesos i Naturalistes de Gelida. Fa uns dies, la plataforma va denunciar en un comunicat manca d'informació en els documents presentats per l'equip de govern. Pel que fa al conveni urbanístic aprovat al ple, Stop Agroparc també denuncia greus irregularitats. Una d'elles és la modificació de les condicions pel desenvolupament del projecte, la qual preveu mesures compensatòries per intentar desplaçar l'àliga cuabarrada de Gelida a una nova zona de caça Sant Llorenç d'Hortons, ja que l'actual es troba en els terrenys on Ametller preveu construir l'Agroparc, una proposta que des de naturalistes de Gelida veuen complicada que es pugui dur a terme. Aquestes mesures compensatòries són intentar desplaçar l'àliga a una altra zona, doncs posant-hi uns jocs que hi hagi unes basses, deixant uns espais oberts que pugui caçar i deixant anar conills i perdius perquè vagi cap allà. Però, evidentment, la riquesa que té aquest espai, perquè estem sobre un connector ecològic tres connectors ecològics, difícilment es podrà reproduir en un espai d'aquí uns 3 quilòmetres d'aquí, que a més l'Ajuntament de Sant Llorenç, que és on va, s'hi oposa. I, per tant, és intentar fer l'impossible. La zona de Sant Llorenç d'Hortons seria un pas intermedi. En aquest sentit, Ametller preveu desplaçar l'àliga cuabarrada a les muntanyes de l'Ordal a finals d'any, que és quan es preveu iniciar les obres de l'Agroparc. Naturalistes de Gelida considera que el cicle de moviment de l'àliga és massa curt i ho qualifica d'un delicte ambiental. L'Ametller ha dit que ja volia entrar amb màquines a aplanar aquesta zona. Evidentment, perquè l'àliga es mogui d'aquest espai necessita un cicle més llarg d'uns mesos, necessita com a mínim un any o 2 anys. Si entren màquines en aquest espai, l'àliga evidentment no podrà caçar i evidentment algú pot dir que ja no caça aquí, per tant no hi ha cap problema. En aquest punt, si no cacen aquí, però s'està cometent un delicte ambiental, perquè aquesta àliga és una espècie protegida a nivell europeu, espanyol i català. I per això nosaltres no podrem fer res més que denunciar-ho a Fiscalia com a delicte ambiental. Stop Agroparc també ha denunciat altres aspectes genèrics del projecte. Un dels més importants és el que té a veure amb els problemes de seguretat de la carretera BB-2249, la qual es preveu que sigui la via d'accés a la futura zona industrial de l'Agroparc. Segons Noemi Vilaseca, membre de Stop Agroparc, l'actual carretera és molt estreta i únicament permet la circulació de vehicles pesants pel carril que ve des de Gelida. Uns factors que fan inviable, explica Vilaseca, la previsió d'Ametller de fer circular 6.000 camions per dia. Ametller té aproximadament unes 3.000 hectàrees de cultius a tot Espanya i, de fet, ells calculen que per aquesta carretera hi passaran uns 6.000 vehicles diaris, el que és al voltant d'uns 10 vehicles al minut. És una carretera que actualment només permet la circulació de vehicles pesants en un sentit, amb moltes corbes, molt tancades, una carretera estreta. La mateixa Vilaseca també assegura que ni l'Ajuntament ni Ametller han posat sobre la taula una solució sòlida per garantir un accés adequat al futur complex. El POUM de Gelida el que preveia és que si algun dia es desenvolupava aquest polígon, el de Can Juncoses, s'havia de fer una variant alternativa a la carretera actual, molt més recta, molt més segura, per garantir el bon accés d'aquests vehicles fins al polígon industrial. Aquesta carretera, aquesta variant, mai s'ha nombrat en cap dels documents que s'han elaborat durant l'aprovació d'aquest projecte. És a dir, que se n'ha fet cas omís.
Per la seva banda, Unió de Pagesos veu negatiu que es vulgui transformar radicalment l'agricultura de la zona, passant dels terrenys de sec actuals a uns molt més necessitats d'aigua. El greuge que veiem és transformar aquests garrigars, que són secaners, en una agricultura molt tecnificada, molt industrial i amb unes necessitats d'aigua molt grans. I concentrant aquí, no hi ha 2 o 3 hectàrees que ja fos un disbrat d'hivernacles, sinó fins més de 20 hectàrees d'hivernacles supertecnificats, la qual cosa vol dir que no paren mai, o sigui, és transformar radicalment l'agricultura i amb unes necessitats d'aigua molt importants. En aquest sentit, Marrugat parla d'un projecte agroalimentari dominat pels grans fons d'inversió en detriment de l'agricultura familiar arrelada al territori penedesenc. Aquí és l'aposta per un tipus d'agricultura, que és una agricultura que estan dominant els fons d'inversió i el gran capital, en detriment de l'agricultura familiar i de l'agricultura que està al territori i que fa vida i que treballa i que dinamitza el territori. Aquesta agricultura més industrial el que fa és portar gent d'aquí cap allà, treballar-hi i tornar a marxar i sense cap arrelament de cap mena i amb uns inputs i amb uns costos a nivell mediambiental i a nivell social molt grans. I això no ho podem permetre. Algunes de les empreses participants del projecte de l'agroparc són Agbar, la multinacional de gestió de residus i tractament d'aigües francesa Suez i la companyia gasística Carburos Metálicos. A més, Ametller també compta amb la participació de diverses pimes, un model industrial que no sols rebutja Unió de Pagesos. Les altres entitats que conformen Stop Agroparc també es posicionen en contra. Una d'elles és Bosc Verd, que aposta per una regió agroalimentària contrària al model econòmic d'altres comarques de la província de Barcelona. Nosaltres al Penedès no volem ser ni el Baix Llobregat ni el Vallès Occidental Oriental. Volem tenir una identitat pròpia i, per tant, per exemple, nosaltres la nostra proposta seria una regió agroalimentària però que fos respectuosa amb la nostra pagesia, amb el nostre entorn, optimitzant tot el que tenim, etc. Vull dir que no hem de seguir creixent de forma il·limitada i no podem permetre que els monopolis, que en aquest cas amb el origen no deixa de ser un monopoli, ocupi aquesta franja del Penedès tan imponament. Amb tot, Ametller té la intenció de demanar les llicències d'obres un cop s'hagin aprovat els darrers tràmits urbanístics de manera definitiva per poder iniciar les obres de l'Agroparc Penedès a finals d'any. L'objectiu d'Ametller és crear més de 3.000 llocs de feina en el futur Agroparc Penedès, a més d'aconseguir un impacte econòmic al territori de 433 milions d'euros. Ara bé, la plataforma Stop Agroparc va anunciar fa uns dies que presentarà al·legacions, sobretot pel que fa als documents urbanístics aprovats al passat ple de Gelida per manca d'informació i diverses irregularitats.